Les temperatures han arribat a nivells sense precedents i això pot provocar també danys mai vistos a les collites. Unió de Pagesos ha fet avui un primer balanç dels perjudicis de les gelades. Algunes anyades s'han perdut per complet. Seria el cas de les ametlles de la Marina de Llucmajor o també de bona part dels albercocs al Pla i a Palma. Les hortalisses també han patit danys. Alguns cultius de porreres, Manacor i Felanitx han quedat molt afectats. El mateix passa en la patata de Sa Pobla, tot i que encara no està clar en quina mesura es perdrà la producció. També s'ha agreujat l'estat de les siquis i dels torrents, que provoquen un constant problema d'inundacions a algunes zones, com el Pla de Sant Jordi.